Un total de 64 valencians residents a Argentina, Venezuela, Xile, Perú i Estats Units han arribat a València a través del programa Avió Faller, que organitza la Generalitat en col·laboració amb els centres valencians en l'exterior, CEVEX, per a disfrutar de les festes de Falles. El vicepresident del Consell i conseller de Presidència, Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua, José Ciscar, acompanyat per la fallera major de València, Begoña Jiménez, han acudit a l'aeroport de Manises a rebre els integrants de l'Avió Faller d'enguany. Però que allí on estan, a més de ser els millors ambaixadors que té esta terra, el que fan és mantindre les tradicions, la cultura, les nostres arrels. Significa que yo tengo que hacer fallas en Chile también, tengo que diseñarlas, construirlas y quemarlas. Claro, sí que no lo hacemos en esta época. Lo hacemos en una época equivalente en cuanto a clima, puesto que allá lo hacemos en octubre. Estos valencians i valencianes porten els records, la il·lusió i l'esperança de molts altres que al seu dia van haver de posar temps i distància per davant. Per a tots ells, tornar a la seva terra un dia com avui per a disfrutar de les falles és un dels sons més grans que qualsevol valencià en l'exterior pot tindre. L'Avió Faller, que enguany celebra la seva 21a edició, és l'hereu de l'antic barco faller que va arribar al port de València en 10 ocasions des de l'any 1961. Des de llavors, desenes de valencians han aprofitat aquesta iniciativa per a retornar a la seva terra.